Armaris, a les mares que remenin
per tot arreu per aconseguir i recuperar tot l'espai que tenim aquí, que bueno, passava durant tots anys doncs, té molt de mèrit. Moltes gràcies i això és un homenatge per totes. Bé, bona tarda. Bona tarda a tots els... Han sigut molt políticament correcte. A mi deixeu-me, com a president de l'entitat, que es compri una mica cap a casa. Primer de tot, agrair a la regidora i a l'Ajuntament cedir-nos aquest espai, els esforços que han fet i la col·laboració amb aquesta exposició. Últimament, potser no sempre coincidim o costen una mica les coses, però bé, de mica en mica i ja està. Anem tirant endavant. Pel que fa al Carnaval, deixeu-me que agraeixi, és un any especial per l'entitat, són els 140 anys del Prado. A part d'aquests 140 anys, celebrem diverses dates també importants. La més que estem avui aquí, els 30 anys de la Reina. També se celebren els 40 anys del primer Carnestoltes del carrer, recuperat de la mà també d'en Jofre, en Carlos Candel. També la cursa de llits, 30 anys de la cursa de llits. Molts anys, també, no sé els anys, això, però del carrusel. Potser així fa o no fa com el primer Carnestoltes, no? Quasi, quasi. Què més? La Reina Infantil. El Prado són molt grans. Ho han fet possible totes les juntes, totes aquestes reines que han estat aquí han anat passant per l'entitat fins que l'entitat va portar el personatge. I seguim, seguim. Jo penso, ho dic sempre el dimecres de cendre, permeteu-me que ho digui avui aquí, nosaltres no podem dir que som el 50% del Carnaval al carrer, però sí que podem dir avui en dia, des de fa molts anys, que som el Carnaval. I des de la mà d'una persona que crec que es mereix un petit homenatge avui, un record aquí, que és en Jofre Vila, que tant, tant ens ha donat amb el Carnaval que tenim tots avui aquí, perquè Carnestoltes, Reina, Rei Infantils, potser ben bé la cursa de llits és idea de la Junta d'aquell any, no em sembla recordar el que ara parla d'en Xavi, no? Però bueno, tot és Prado, tot és Sitges, i som una entitat que estem pues, per la festa i per la cultura. Agrair-vos a tots, a en Joan Roca, per l'exposició que ens ha muntat, a totes les reines que han col·laborat. Jo tinc que dir que al principi feia una mica de por, anava allà al Prado i mirava la llista i en Toni em deia, bueno, diuen que no tenen, que no troben, però bueno, s'han animat i sort que al principi no trobàvem, perquè jo crec i m'atreveixo a dir que és tot un èxit. Moltes gràcies i que tinguem tots un bon Carnaval. Moltes gràcies. D'aquesta exposició Reina 30 anys. Bé, primer de tot, agrair-vos la presència massiva avui aquest vespre, avui, perquè realment fa goig veure aquesta sala d'exposicions tan i tan plena de gent. I tots aquí per celebrar aquests 30 anys d'aquest personatge que el Casino Prado va treure al carrer, que és la Reina del Carnaval. Agrair sobretot a Carles García, que des del primer moment com a president de la Comissió del Carnaval va recolzar la proposta que jo li vaig transmetre, que m'havia fet arribar al Casino Prado Sobrense de la mà de la Carme Artigas, que ella tenia claríssim que volia fer una exposició dels 30 anys de Reina, i el dia que va presentar el projecte de Reina m'ha dit, Rosa, he de parlar amb tu perquè vull fer una exposició. I vaig dir, doncs Carme, compta amb la regidoria que nosaltres et donarem tot el suport. Després també, evidentment, agraïm a en Joan Roca tota la feina que ha fet, perquè tot això, que tota aquesta escenografia que veieu aquí, l'ha fet a ell, amb la seva creativitat, que ens li podem agrair moltíssim, moltíssim. M'ajuda molta gent. També tens raó, vull dir, sobretot m'ajuda molta gent, perquè no us podeu imaginar la despillada de gent que hi ha hagut aquí durant aquests 4 dies. Era espectacular. També al president del Casino Prado, que també s'ha involucrat moltíssim en aquesta exposició. Ell també ha participat molt, amb un llavall sense parar, amb el seu fill per aquí. I bé, sobretot també agrair molt a les reines, perquè elles han fet possible aquesta exposició. Nosaltres primer patíem una mica, pensant, vols dir que la gent guarda totes aquestes disfresses tan espectaculars? I sí, vull dir, realment doncs, la gent té llocs per poder tenir aquests trajes tan espectaculars. Bé, aquí avui hem fet un desplegament de plomes i lluentons, que crec que és una part també molt important del nostre carnaval. I el que hem volgut des de la regidoria és posar en valor el Carnaval de Sitges. És important que el posem en valor, que ens l'estimem
i sobretot que sapiguem que forma part de la cultura popular del nostre poble. Res més i agraïm-vos a tots la vostra presència i sobretot a totes les reines que durant aquests anys han regnat en cadascun dels carnavals la seva magnífica col·laboració per poder fer això possible. Moltes gràcies a tothom. He donat compte i tinc que agrair també la presència de molts carnestoltes, que veig molts carnestoltes, i bueno, i farem el joc aquell de cada oveja con su pareja, i us feu una foto, d'acord? Moltes gràcies per venir.